Bon dia i benvinguts a lo que és l'última sessió d'un cicle que li hem donat el nom de Reinventa, Transforma i Crea, amb diferents continguts, però que, com sabeu, i no és per tornar a explicar de per què ens hi hem posat i com s'ha portat a terme, que és que el que volem justament és, no sé si reinventant-se o no, en tot cas, si s'ha de reinventar serà perquè ens anirà millor, però el que pretenem des d'aquesta casa és que es creïn empreses, per dir-ho ràpid. Perquè amb tot el que passa, amb el que ha passat i amb el que encara preveiem durant una temporada de tal com van les coses, allò de la macroeconomia i els grans números, si hi ha un aspecte que és... Algú pensarà que estic fent broma. Que és positiu són les empreses. La situació general, tant de l'economia espanyola com de l'economia catalana, només el que ens interessa, té una explicació únicament amb la resistència que demostren les empreses que existeixen i amb les coses que es van creant noves, que encara no ho són o ho seran. No té altra explicació. I amb una situació on fa més de 3 anys que no hi ha crèdit nou, que no n'hi ha. No és que no n'hi hagi de nou, sinó que quan ens donen això les xifres macro va baixant, l'última data que tenim és que el crèdit del sector privat ha baixat un 7% respecte a l'any anterior, això agafa famílies també. És com un miracle, no? El president d'aquesta casa acostuma a dir que és una espècie de miracle el que es pugui mantenir l'activitat com s'està mantenint i com de fet el que dona és encara aquest suport general d'iniciativa i que en part també s'explica per l'especialitat de la sessió d'avui, no? Que és el que molta gent, veient com està el mercat interior, veient que aquí no hi ha possibilitats, doncs ha pensat que s'ha d'anar fora. S'ha d'anar fora i s'ha d'anar com es pugui, no? Perquè la necessitat moltes vegades el que crea justament són la força, les actituds, el pensar coses que no s'havien pensat mai, justament aniria amb el de reinventar-se també amb aquest principi, perquè el que sí és evident és que com a mínim des de fa 2 anys, no al començament de la crisi, hi ha una gran quantitat del que és els números freds de l'exportació, el que aniria amb l'exportació, venen d'empreses, normalment no les grans, que aquestes sí que sempre han tingut activitats internacionals, però la gent molt petita que ha vist que s'havia d'anar fora les fronteres, havia d'entrar en mercats que no coneixia, que segurament hi havia problemes d'aquests tan bàsics com el propi idioma, però que s'estan posant amb aquesta qüestió i realment hem de dir que les xifres el que mostren és que tenen èxit. El plantejament que tenim avui és aquest, i és normal que el tinguem quan, dintre del que jo deia, de la capacitat de resistència que encara té el món empresarial o tenen les empreses que han aconseguit passar fins ara aquesta pràctica inexistència de crèdit, doncs és el poder tenir activitats internacionals. El títol de la sessió justament és un interrogant que estan aquests senyors per resoldre'l. Per això els tenim aquí. A més, són senyors, el Pau, que abans m'ha cedit el pas, i em diu, senyor secretari general, ara jo li torno. Ah, perquè diguin que no tinc de protocol, toma, un a zero. I el senyor Barbonavia, que reuneixen dues característiques per estar aquí. La primera, que allò que se n'hi diu a fora, igual els molesta, no? Diu, són empresaris d'èxit, no? Són èxit perquè tenen un èxit, i que duri. I per altra banda, ja els veureu, si no els coneixeu, que s'expliquen molt bé, que aquesta és l'altra qüestió. Se n'han cuidat quan s'expliquen molt bé, perquè igual no tot el que expliquen és el que una ha d'anar darrere, perquè justament amb això donen, jo crec que, idees més enllà d'explicar situacions. Per tant, crec que són persones que han entrat més amb el contingut, sí que ens poden donar justament idees amb aquesta predisposició, que és el que volem, a mirar més enllà de les nostres fronteres. Vull dir, el títol que actua local pensa global, això és una definició, però que al final, i que es repeteix, no?, té molt de sentit i justament és el que volem pretendre. Sabeu que
amb aquests dies que corren, doncs, i a vegades hi ha la premsa que fa titulars de tot, doncs, contra el pensar que ens hem d'internacionalitzar, a vegades et surten informacions de dir, però la joventut, la gent jove formada se'n va fora, no sé què, tal, com una lamentació de que aquí estem pagant els estudis de gent que després s'anirà a treballar fora. Nosaltres no pensem que això sigui negatiu, tot el contrari. Tot el contrari, una anècdota personal, jo he estat aquests dies a Múnich, allà té la seu, com sabeu, probablement la BMW, la fàbrica de cotxes, té la seu i una planta molt important i té tots els centres de disseny, bueno, és la implantació important de la BMW. Doncs resulta que el 25% dels enginyers de la BMW són espanyols. I la BMW no té fàbriques a Espanya, o sigui, pràcticament dels grans fabricants del món, almenys els no japonesos, és l'única que no té fàbriques a Espanya, perquè aquí en té tothom, no? Llavors això es pot veure des del punt de vista. Home, és molt negatiu, totes aquestes persones, ja us asseguro que la qualitat de vida de Múnich, sobretot els temps que corren avui, ahir i abans d'ahir, no és la de Barcelona, per estar a 6 sota 0 o a 7 o a 8 cada dia no és l'important, per tant segur que no hi estan per això. I d'altra banda, el pensar que és que s'està perdent talent a Espanya és una aproximació molt fàcil, com seria el dia que ara estem les empreses volcades a la internacionalització, a tenir activitats a fora, pagarem impostos fora, no els pagarem aquí, no sé què, generem llocs de treball fora d'Espanya. Aquest no és el plantejament. Justament el de pensar global és el que s'ha de fer. Aquest tipus d'actituds són més pròpies de temps passat, defensives, de frontera, escolti, aquests nois que treballen a Múnich no tornaran mai més, no sé què, és tot el contrari, és tot el contrari. Probablement quan tinguin millors condicions, i igual no tornen a Barcelona, però n'hi ha en altres llocs, i el que es tracta és que el que creem entre tots, i aquest és un altre camí, doncs és un ambient que això jo crec que els nostres col·legues d'avui també els hi preocupa molt, que és com la societat nostra veu les empreses, com veu la gent que emprèn negocis, com veu justament una qüestió, el nostre país ja ho sabem tots com el veu, no? Que és el fracàs, no? Aquí el fracàs es penalitza, no? I en altres llocs, pues el fracàs no és res, és el fracàs d'una iniciativa que comporta d'entrada, diguem, la capacitat de tornar a intentar-ho. Jo crec que és per tenir-los al costat, que m'allargo més de lo normal amb aquestes coses, si m'heu vist. No és el cas, però sí que el que vull assegurar, i el nostre president avui no està, perquè amb ell ja sabeu que té una gran, li dona una gran importància en tota aquesta activitat, i que, a part d'aquesta en concret, del que la Maria Mora fa dintre de Foment, doncs dintre del que li diem Foment Emprèn, i avui és junta de la COE a Madrid, i està a Madrid, en tot cas m'ha dit que el saludi de la seva part, i anem per feina, que és una cosa que nosaltres també tenim molt al cap, i anem per feina avui, és començar el programa. Bon dia a tothom. Sí, ens correm una mica allà, molt bé. Gràcies. Gràcies al secretari general, a Maria Mora, per haver pensat en nosaltres i haver-vos insistit tant a Twitter. Som conscients de... Un moment, no ets el secretari. Bé, a mi m'agradaria, sense allargar-me massa, fer una molt breu introducció al tema d'avui. Trobo que és molt interessant el poder parlar d'internacionalització en un moment on tothom sembla exclusivament preocupat per la crisi del país on vivim. Però, d'altra banda, cada vegada les empreses, quan més noves són i més petites són, més integrat tenen el gen de la internacionalització. És a dir, si ho miréssim i si ho comparéssim amb com s'eduquen els nens, veuríem que un nen que neix avui, per definició, el normal, afortunadament, és que estigui integrat a una societat on hi ha gent de qualsevol país, i el nen, cada cop surt racista, mires els seus pares i dius, és l'excepció, vull dir, viu en un país on pràcticament hi ha gent de qualsevol cultura i de qualsevol nacionalitat.
que, com has educat el teu fill perquè surti amb aquests valors tan equivocats? Doncs amb les empreses passa el mateix. Una empresa que neix avui neix amb el gen de que no hi ha fronteres, de que les fronteres ens les posem. Jo ahir vaig anar a Andorra a un event i per entrar a Andorra hi havia controls, però en canvi els tuits que es posaven des d'Andorra els llegien des de Nova Zelanda, però per sortir d'Andorra 20 minuts amb gossos dins del cotxe a veure si havíem... Clar, no crec ni que hi hagi droga a Andorra, no sé què hi ha, tabac traurem, vull dir, no sé què es pot treure d'Andorra que t'hagin de ficar un gos al cotxe, vull dir, seria absurd anar a comprar droga a Andorra on hi ha una aduana al mig, però en fi, els gossos i més, i és absurd perquè la informació, que és el més important, no té fronteres, no té cap frontera i arriba a tot el món en segons, i en canvi moltes vegades ens seguim preocupant per lo físic, i precisament el tema que es tractava era que a pesar dels empenys que tenim en fomentar coses com la Unió Europea i la compra i l'utilització interna dels productes que tenim, d'altra banda, i el tema principal de l'event d'Andorra ahir era com podem competir si fa 20 anys que la gent anava, jo tenia 5 anys, jo no hi anava, però tu ens devies anar a Andorra, Marc, la gent anava a Andorra a comprar molt més barat, avui surt més barat comprar a la Xina que comprar a Andorra, i comprar a la Xina pagant els arancels, pagant el transport i pagant tot, i per mi això és un exemple d'una cosa bona, que és la internacionalització, i d'una cosa que hem d'estudiar perquè els nens, les empreses que no han nascut avui amb la idea d'internacionalització, sinó que porten molts anys, de cop i volta veuen com la seva internacionalització és relativament complicada, però en canvi d'altres països més pobres és molt més senzilla per venir cap aquí, de tal manera que es veuen en desavantatge i no la veuen com una oportunitat, sinó com una amenaça. I aquí és precisament on trobo el més interessant de la situació, perquè en un món on els països en desenvolupament s'han sabut posar a primera línia i arribar als països més rics oferint productes, no ens enganyem, de moltes vegades exactament la mateixa qualitat, a un preu molt més barat, la pregunta a les empreses d'aquí que ja existien, és a dir, els nens que els van educar al franquisme i que els van ensenyar a aprendre a escriure en castellà i ara prefereixen llegir La Vanguardia en castellà perquè en català no acaben de llegir, això la meva mare ho diu, en castellà el diari, si parles en català tothom, però que jo el llegeixo millor en castellà. Doncs les empreses serien les empreses que porten molt de temps venent aquí o als països colindantes, com es diu, però se'n donen compte que el seu producte de cop i volta la gent de 3 quilòmetres més cap a la dreta o cap a l'esquerra prefereix comprar a un país que està a 4.000 quilòmetres o perquè li surt més barat o fins i tot, i el més perillós, perquè el producte que rep té la sensació que és millor en qualitat. En resum, i per concloure aquesta introducció en la qual he promès no allargar-me i m'estic allargant, el quid de la qüestió, segons el meu parer d'internacionalització d'empreses, més enllà de la cosa senzilla que és qui neix avui ha de néixer internacionalitzat per lògica, perquè no hi ha una altra cosa que no sigui néixer d'aquesta manera, perquè no sabem a quin país viurem d'aquí 4 anys, perquè hi poden haver canvis absolutament grans, gegants en tot el que fem, per la crisi, pel procés polític obert, per les tensions i bàsicament, i perquè no sabem exactament què passarà, que una empresa que neixi avui a Barcelona ha de tenir la mentalitat de que demà pot estar venent a Mèxic i a Singapur, i això no ha de ser un problema. Llavors el no el problema, sinó el que sí que hem d'analitzar és com evitar o com aconseguir que es reconegui la feina que es fa. Durant molt de temps, i jo això ho he viscut en pròpies carns, hi havia aquella frase tan espanyola i tan repetida de allò que diuen, ara fortament no es diu gaire, allò de te pago para que trabajes y no para que pienses, que es deia la gent, va home, treballa més i deixa de tonteries. Ara és al revés, ara les persones pensen i les màquines treballen, i les màquines treballen millor i amb més quantitat que les persones, allò de la intuïció de fer-ho mà manualment i de més, la gent senzillament en la gran majoria ho ha parat de valorar i hem de trobar altres coses, i només ens queda una, que és aconseguir que les persones pensin i les màquines treballin. En el moment en què això realment estigui instaurat als nostres gens, ens en donarem compte. Evidentment, això no vol dir que hagi de morir la fleca que fa pa artesà des de fa 100 anys. És més, s'ha posat de moda una altra vegada a l'artesà. Ara ha nascut la fleca de luxe on es fa el pa que val 4 euros perquè diuen que és més artesà que l'altre. No es tracta de que això mori,
tampoc es tracta de que neixin 150 fleques noves industrials que senzillament porten el pa d'un altre lloc o els ingredients i ho fan més barat. Al mig jo crec que hi ha el més interessant de la internacionalització. Concluem la presentació de l'event i dono la paraula a Marc Bonavia, que per cert és president de l'AIJEC, l'Associació de Joves Empresaris de Catalunya, en la qual no podem evitar acabar la introducció sense convidar-vos els més joves de 41 anys a donar-vos dalt de l'AIJEC i a fer-vos socis de l'AIJEC, i els més grans de 41 anys que dieu més salvat, doncs no, hi ha l'AIJEC Plus, precisament pels més grans de 41 anys, on també segurament estaran molt contents de rebre-us, perquè l'objectiu precisament és aconseguir que les persones que tenen una empresa, i especialment en un moment de crisi, trobin alternatives al dia a dia, allò de te ha ido bien, qué suerte has tenido, te ha ido mal, ya te lo dije. Això hem d'aconseguir canviar-ho, la manera és, entre elles, l'AIJEC. Perdó, Marc, ho havia de fer. Això que deies de la fleca, ahir precisament vaig veure una pastisseria que deia jueria a pastissos, i vaig pensar, no? No li van afegir a les coses, no? És un drama, això. No sé si cap de vosaltres té una jueria de fleca, però és un drama, allò d'una fleca que ha nascut ara, que el pa mare aquell que tenen de fa anys no existeix, que és un pa Bimbo, amb tot el meu respecte, una abraçada als amics de Bimbo que ens estan mirant des d'internet, però que no existeix i que s'ha trobat un... La gent encara el prefereix, doncs anem a muntar una fleca nova industrial i li posarem jueria de luxe, de pans. Doncs jo, a mi no m'agrada això, però bé, volia comentar. Bueno, jo voldria explicar, aterrissant una mica el tema, des de l'experiència, en aquest cas meva personal, tot això de la internacionalització, es pot mirar des d'un punt de vista estratègic, en plan, cal internacionalitzar perquè hi ha on vagis hi ha mercat per tu, o es pot no tenir tanta visió, com és el meu cas, i simplement trobar-t'hi que de cop i volta no te n'adones però has internacionalitzat. No sé si recordeu quan, bueno, alguns de vosaltres, quan éreu més joves, tots, devíeu anar al col·le i devíeu fer gimnàs, i al gimnàs hi havia una prova que es deia curs de vet. Us recordeu això? Una cosa que era... Jo també me'n recordo, Que anar corrent, perdó, com un bes, la punta, i l'últim que es cansava... Un caset i anava... Caset, que això tu no ho has viscut. Hi havia un caset i tu havies de córrer i anava fent pip, i llavors corries cap a l'altra banda. Pip, i aquesta freqüència anava reduint-se, no? Amb la qual cosa era una mena de lluita contra tu mateix, perquè tu podies parar com volguessis. Simplement deies, bueno, va, intento fer una mica més, un pip més, no? Doncs bueno, una mica això és el que va per aquí, diguéssim, el que a mi m'ha portat, o en el meu cas a l'empresa que tinc, a internacionalitzar. És a dir, una certa motivació de fer un pip més, a veure fins on pots arribar, i no te n'adones i has passat d'una habitació a l'Ella, que és on vam començar, a ser una multinacional del que fem nosaltres, no? Que és comunicació al mòbil. Llavors, aquest procés d'aquesta curs de net han sigut diferents processos d'internacionalització. Internament, és a dir, jo per dintre, quan vam passar de l'habitació de l'Ella a tota la casa, quasi va ser un procés d'internacionalització. Estàvem en la fase chips ahoy, no sé si sabeu què és això, unes galetes. Bueno, és la fase en la que ens estàvem fins a les tantes de la matinada i ens alimentàvem d'això, de la nostra doping, i estàvem molt il·lusionats per fer el que fèiem i volíem no parar de treballar perquè pensàvem que ens estàvem revolucionant l'univers, que no era veritat, evidentment, i per nosaltres, doncs, quan sortíem de l'habitació on estàvem jo i el meu cosí doncs, baixàvem a buscar més galetes, era un procés de creixement o internacionalització, i només era dins d'una casa. Un bon dia vam abandonar l'Ella, que és un poble que... Bueno, s'ha de fer pàtria, doncs és un poble que té de tot i tot molt bo, doncs vam abandonar l'Ella i vam venir a Barcelona, i per nosaltres va ser un altre procés d'internacionalització, perquè va ser, doncs, moure's de lloc, va ser assumir que creixíem, va ser, doncs, bueno, creure'ns més que érem una cosa semblant a una empresa i no a una mena d'esplai de gent, de persones que treballen en una cosa difusa, que és el que érem aleshores. I per tant, per nosaltres internament hi era un altre procés d'internacionalització. I després va venir un tercer procés d'internacionalització, que és quan ens vam moure de l'Eixample a la Barceloneta.
i després ens vam veure a la soneta a la Vila Olímpica. I tot això, internament, ho vius igual com més endavant viuràs marxar a un altre país. No? Cap al 2004 o 2005 vam fer el pont aeri. Bueno, aquell xiste és fàcil, no? Aquí també vam fer internacionalització. Després vam tornar a internacionalitzar i ara ja formalment, doncs, quan el 2007 vam pensar que el que estàvem fent, que el que fem nosaltres bàsicament és comunicació de les empreses als seus clients a través del mòbil, doncs ho podia fer lògicament no només algú de Lleida o de Barcelona o de tota Espanya, sinó qualsevol altra persona que tingués una empresa a qualsevol altre lloc del món. I vam dir, bueno, anem a Sud-amèrica per allò que l'idioma és menys barrera i és una, i, bueno, sembla com més natural. No? Vam fer un viatge de prospecció molt poc formal, és a dir, no és allò que agafes una empresa de recursos humans i una altra que et faci estudis, de, no, no, tot molt low cost, que vol dir agafar un avió, anar allà i dir ja tornaré. I un cop allà, doncs, buscar, com qui busca nòvia, doncs buscar socis. O sigui, hola, què tal? Busco socis que puguin fer el mateix que fem nosaltres a Espanya. I el primer que vaig fer és anar a diferents països, Argentina, Colòmbia i Xile. I la primera conclusió que vaig arribar és que preferia posar un peu a un lloc sòlid, com podia ser Xile, que no a un peu a un lloc molt més gran però s'enfonsa, com pot ser Argentina. No? I bueno, vam començar, el nostre primer país fora d'aquí va ser Xile. I allà doncs, vam trobar una sèrie de socis o persones que el nostre criteri de triar-les va ser, ostres, aquest tio em recorda a mi, bàsicament, és a dir, sembla que podia ser el meu alter ego a molts quilòmetres de casa, una persona doncs, que era jove, que tenia molt entusiasme, que es posava la samarreta de l'equip i que tenia ganes de treballar el diumenge al vespre sense que ningú li hagués de dir. I com que això no ho pots pagar amb diners, perquè un, potser no els tens, i dos, doncs, encara que els paguis amb diners tampoc els agafaria perquè o ho vols fer o no ho fas això, doncs, com vam trobar aquest tipus de personatges vam dir aquests són els nostres socis. I vam començar amb el mateix patró que coneixíem de comportament, que és el d'emprendre en aquest cas. No és, nosaltres volíem algú que fes el que havíem fet nosaltres, facilitant les coses, clar, li donàvem el nostre software, el nostre model de comercialització, tot. I així vam començar a Xile. I ens vam equivocar, perquè dels quatre socis que vam agafar, doncs tres van sortir no tan bons. Aleshores, bueno, les ferides que una va acumulant, no? Doncs aquesta és una d'elles. Però bueno, el que va sortir bo va sortir molt bo. I aquest, doncs, amb ell vam començar a anar creixent a Xile i a comercialitzant. Després de Xile vam voler fer el mateix, tampoc, no perquè féssim un estudi molt acurat de ens convé agafar mercat a una altra banda del món, o, no, no, simplement en un moment donat a l'empresa ens vam adonar, com que som una empresa tecnològica, que tenir programadors i gent que comercialitza al mateix edifici era un problema, perquè els programadors deien que els venedors sempre els diuen empreses i no els respecten els seus temps, i els venedors sempre els hi faltava algú que havien de fer els programadors, amb la qual cosa en un moment que no hi ha manera d'avançar vam dir, ostres, hauríem de separar una cosa de l'altra. I això era el 2007, i la solució que vam trobar vam dir, bueno, doncs, diuen que a Índia hi ha molts programadors, doncs muntem la part de programació a Índia. I ens anem de cap a l'Índia i vam anar a Bangalore, que és el que havíem llegit que era el lloc on hi havia molta, bueno, era com el clúster, diguéssim, tecnològic de l'Índia. Vam comprar accions d'una startup d'allà molt prometedora i vam dir, aquí tenim la nostra gent que ens programarà els nostres softwares. I ens la vam fotre, perquè va passar que, bueno, que no hi cabien dos gais en un galliner, bàsicament, és a dir, aquesta persona que ens havia impressionat tant i que era tan bona, sí que ho era, però ell seguia la seva visió i no la nostra. Per tant, ell el que no faria és sotmetre la seva visió a la visió d'una gent que està en Europa i que em demanen coses. No? Per tant, no va funcionar. I això vam haver de dir, bueno, pues què fem, no? Perquè hem mal comprat unes accions d'una empresa que ens pensàvem que ens ajudaria a desenvolupar software tal com el volem tenir i no ens ho està fent.
doncs l'havíem cagat. I llavors ens vam dir, bueno, muntem una altra vegada i en aquest cas ho muntarem de zero nosaltres, és a dir, no comprant a tros d'una empreseta, sinó muntant-ho a zero. I vam anar una mica més al sud, a Kerala, i vam començar ja de zero, o sigui, anar a una mena de zona franca d'allà, que tenies, no tenies impostos al principi, si et muntaves allà, i bueno, i som-hi, oficina, agafar un, gent local i anar fent. I fins que jo va funcionar ens va passar 3 anys pràcticament, o sigui, 3 anys de tirar diners, perquè la idea era bona, però després la realitat és com és, i aquesta gent es posen a fer així, saps? Que no saps si és sí, no o el contrari, i no t'entens, tu estàs tot el dia per Skype, en conferències, i veient-te la cara, dius, va, és que si ens veiem les cares segur que ens entendrem. No, perquè no et volen dir que no, perquè no se sap per què, però és un tema cultural, però no et volen dir que no, quan algú no ho tindran, et mig t'enganyen perquè no t'enfadis, però t'enfades perquè t'enganyen. Aleshores, bueno, és un caos. Això va ser igual amb les nòvies, és exactament, a mi em va passar una vegada, exactament la vegada, és a dir, aleshores m'enganyava perquè no m'enfadés i m'enfadava perquè m'enganyava, era exactament així. I llavors aquella gent que teníem allà, bueno, doncs no acabaven de funcionar tal com voldríem i desitjàvem, i ens vam adonar que el nostre problema estava sent que tenim un problema de comunicació, també amb les noves passa igual, és a dir, ens calia gent que ens entenguem entre nosaltres, que pogués dir què estava passant allà en tot moment. I llavors què vam fer? Doncs enviar expatriats cap allà i dir, mira, escolta, enviem troianos, no? Enviem una persona que estigui allà, que només està observant i que et va comunicant el que veu, perquè és que si no t'aclares. I més endavant encara millorar una miqueta més la fórmula. I vam dir, ostres, estem tenint un problema de desgovern allà perquè tenim molts soldats i no tenim capitans bons. I ens vam adonar que allò de que la Índia és sinònim de estalvi és fals, i en tot cas és sinònim d'altres coses que són bones, com per exemple l'ambició, que això sí que és cert, però no és un sinònim, no vas allà per ser més econòmic. Al final, si vols gent bona, has de pagar-la com la pagaries a qualsevol altre lloc del món. Què més? Llavors, finalment a Índia, la part positiva és que ha acabat funcionant, ha acabat sent el que volíem que fos, però ens ha costat 3 anys, quan ens va costar, ara ja portem uns quants anys més, i de nou, bueno, havíem fet un pas d'internacionalització, però d'una forma relativament orgànica, en la que dius, ostres, podríem solucionar-ho per aquí, tires, i de cop i volta et trobes en que estàs a la Índia. Vols veure? Quan acabis. Què més? Per tant, bueno, ja teníem el nostre dibuix, era, som una empresa que venem serveis de comunicació al mòbil a les empreses o institucions, tenim, des d'on ho pensem, Barcelona, tenim, o des d'on ho cuinem, podríem dir, tenim un cambrer que serveix plats també a Xile, en tenim un mercabarna o algú que produeix la matèria prima que podríem dir que és la Índia. Ostres, hauríem de tenir més cambrers. Té una empresa que es dedica a missatges de mòbil, és a dir, és metafòric el tema dels cuiners, dels cambrers i de més. Sí, bueno. La teva empresa es dedica a tecnologia i missatgeria a mòbil. Sí. Però el que volia era això, doncs tenir més capacitat de servir plats, és a dir, de vendre a més llocs. I llavors vam dir, bueno, doncs repliquem el model de Xile, anem a buscar nous països, i així, doncs, bueno, vam anar a Bahrein. Bahrein, jo no sabia on era, i vam anar allà simplement perquè un banc molt, molt important, doncs, teixeu allà, i ens havia demanat que els hi donéssim serveis, i per tant, doncs, vam anar a veure què tal, i per tot anant-lo a veure a ell, doncs dius, no, sí, aquí estem instal·lats. Però llavors, després de fer la visita, doncs dius, merda, anem a instal·lar-nos. I bueno, una conclusió quan un viatge més important, com diu, serà els costums dels llocs, vale? Què vull dir? El Marc va estar 6 anys en la presó d'un país per no entendre molt bé, no, és broma. No, per exemple, un dia estava a Bahrein mateix, que bueno, ja sabeu on és, de quin és Orient Mitjà, i jo intentava explicar-los a una visita comercial, doncs, que nosaltres podíem, doncs, facilitar-los que arribessin els seus clients, doncs, al mòbil, i ho farien, doncs, podíem fer-ho de dues maneres, o integrar amb la nostra eina el seu software, o el seu software s'integrava a la nostra eina. Més o menys venia a dir això, no?
Llavors, no sé per què, perquè és que no és una frase que jo utilitzi mai, però allò que la ment és supertraïdora i em va sortir, bueno, parlava en anglès, però traduït, doncs no és... és si Mahoma no va a la muntanya, que la muntanya la llamó Mahoma. I... ni puta gràcia. Ens van quedar mirant com dient, és un filòsof. No. Llavors tenia un tio indi que estava al meu costat i que em mira així en plan, que et penetra amb la mirada i em diu, no, està mal traduït, està mal traduït. I jo, sí, està mal traduït. I jo, mira, què he dit? I bueno, després m'ho van dir, mira, la persona amb qui parlaves, si hagués volgut complicar-te la vida, estaries mort. En aquests moments no surts del país. Saps? Bueno, aquestes coses que són molt tontes, però que jo no sé per què coi vaig dir això, perquè no, et dic que no és una frase que jo utilitzi mai, però allà pues, suposo que tot el context tal, pues, ho va induir, no sé com va anar. Pues, bueno, aquestes coses són importants. Perdó. Després, i bueno, i així continuem doncs, la nostra aventura d'internacionalització, que de nou és el de sempre, no? El que dèiem de la curs de let, és a dir, en un moment donat podries no complicar-te la vida volent anar a un nou país i series feliç, vull dir, no tens per què complicar-te més la vida, però et sembla doncs, que per què no, i ho proves i tornes a agafar un vol i tornes a anar a aquell país i finalment trobes algú i aquest algú doncs, t'ha fet gràcia i llavors fas un acord i aquest acord desperta que és un desastre i, bueno, i no te n'adones i has tornat a fer un pip més, saps? I bueno, un pip refereixo a curs de let, eh? I així hem acabat doncs, bueno, als 8 països que som avui en dia i bueno, sent una empresa internacionalitzada. Això, gràcies Marc, ens porta a la tercera reflexió, que és com internacionalitzar-nos en un principi i especialment utilitzant eines que quan el Marc va internacionalitzar-se no existien o eren no utilitzades, com poden ser les xarxes socials i demés. És a dir, hi ha dues maneres del món d'internacionalitzar-se a la vida. Una és visitant i creant, que és bàsicament la que ha existit en els últims 25.000 anys des de que la humanitat és humanitat, que és anar a un lloc i presentar el que fas perquè algú o tu directament ho puguis vendre d'aquest nou lloc, però en els últims temps ha nascut una nova manera de bàsicament no haver-te d'internacionalitzar, sinó el que dèiem abans, intentar o donar notorietat que ja estàs fora. Això ens porta a l'internet i a les xarxes socials, i no ho dic en va, perquè avui en dia la presència física és important quan has de donar, quan la teva empresa té una labor de suport tècnic i manteniment, per exemple, i pot haver visites a casa de clients, però en molts casos donar un bon servei des d'aquí, des d'on muntes a tot el món, és suficient per donar-te per internacionalitzar. És a dir, si al final, si busquem la definició d'internacionalitzar-se, la podem dir com vendre a un lloc o estar a un lloc. El Marc és l'exemple probablement de, ara es pensa que li faig la pilota, dels millors que conec, per demostrar que es pot anar a un lloc i muntar una empresa i que funcioni, bàsicament perquè l'assemblea Seed Mobile va anar provant en moltíssims països i on es va acabar funcionant i va acabar sent una part molt important de la facturació, si no m'equivoco, ho puc afirmar. Doncs l'altra postura és dir, no, jo no em mouré perquè el meu tipus de negoci no ho requereix, però sí que vull donar presència a tot el món. I bàsicament és agafar exactament el mateix concepte, inclòs el dels costums, i sembla una tonteria, però, per exemple, totes les empreses tenim aquest costum d'enviar una felicitació de Nadal a tots els clients. Cada vegada hi ha més clients, potser és un 1% o un 2%, que no celebren el Nadal perquè tenen altres religions. Vull dir, des de la cosa tan absurda com pensar què anem a fer quan felicitem el Nadal, ahir el Congreso d'Espanya va fer el seu primer tuit i pum, la primera al pal, com Cristiano Ronaldo. O sigui, felicitació de Nadal cristiana en un estado laico. Clar, també és fàcil criticar el Congreso, jo ho faig cada dia i t'ho posen molt a ou, vull dir, t'ho posen allà davant, vull dir, doncs els critiques. Però primer tuit, repercussió directa del tuit del Congreso pel seu primer tuit que fa, que era quasi tan esperat com el primer tuit del Papa quan es va crear el Twitter fa poc, doncs felicitant el Nadal, reaccions a aquest tuit 52 vegades més grans que el seu número de seguidors, és a dir, 2.000 seguidors, 100.000 reaccions queixant-se d'aquesta felicitació, de les quals d'aquests 100.000 m'atreviria a dir que 95.000 celebren el Nadal.
però bàsicament és criticable, es critica. Llavors, el fet de donar presència des d'un lloc on estem i aconseguir vendre en els països passa per entendre les costums. Jo, probablement una de les persones de les que més he après sobre vendre sense moure's, especialment en el món de la tecnologia, és el fundador de JBoss, es diu Marc Fleury, és una persona que va vendre una empresa bastant gran de software a Red Hat fa anys, i en una conferència fa no gaire jo vaig escoltar que explicava que fent petits canvis a la seva manera de treballar cada dia i a la seva web, senzillament donant a entendre que era una empresa que podia enviar coses a tot el món, canviant els processos i especialment canviant com s'exposava el món a través d'internet, havia aconseguit d'un dia per l'altre, llegeixis d'un any per l'altre, que de cop i volta un 10% de la gent que s'interessava vingués de Mèxic. I ell havia inventat, perdó, aquest concepte existeix des de abans que ell llegeix, però ell havia posat a la realitat això del funnel, que bàsicament és com l'embut entre totes les persones que entren a la nostra web, d'aquelles quantes acaben contactant, d'aquestes quantes s'acaben quedant a la web i d'aquestes quantes s'acaben contactant-nos i mirant d'on venien. Doncs va començar a fer petits canvis a la pàgina web sense moure ni un mil·límetre d'oficina de lloc, sense contactar gent que parles altres llengües, ho feien en anglès i després en francès. Res més, si venies d'un país que ni parla anglès ni francès, en principi no et podia interessar. Doncs resulta que van aconseguir en només 5 anys canviar absolutament la balança i fer que la facturació del seu país d'origen passés de ser del 100% al 10%. Però és que el 10% al sisè any era més gran que el 100% del primer. És a dir, que havien crescut al seu país, però més important, el 90% del total havia vingut de fora. I no es van moure, senzillament van obrir la web. I direu, la web es pot accedir des de tot el món. Correcte. Però obrir-la va passar per fer aquest esforç d'internacionalitzar-se. Ara està molt de moda, per exemple, el sortir a Amèrica Llatina, per una raó molt senzilla: l'idioma, la facilitat i el respecte. El respecte que es té encara allà per l'espanyol. Bàsicament, l'efecte que tenim si ens ve a visitar el director general d'una empresa alemana aquí és exactament l'efecte que té una empresa d'Amèrica Llatina quan nosaltres viatgem allà per anar-los a veure. I això és una cosa que jo vaticino que es perdrà, perquè bàsicament, si jo visqués a l'altra banda de l'Atlàntic, no tindria cap tipus de respecte a Europa per la crisi que està vivint i en específicament a Espanya per la gestió que està tenint, però encara es té. Llavors ara hi ha una possibilitat molt gran d'emigrar a nivell de servei de producte com a Amèrica Llatina, perquè és molt senzill de fer i bàsicament és molt fàcil vendre a països que estan creixent al 4% de mitjana, que tenen ganes de comprar tecnologia nova i on la frase de si funciona no lo toques no existeix, sinó que si funciona busca si puedes contratar algo más que pueda funcionar mejor, que Espanya, en el món de la tecnologia, una altra vegada que és el que conec, i el si funciona no lo toques, és fàcil anar cap allà. Però en canvi, si parlem amb gent que viu a Mèxic, que té consultores d'empreses que volen anar cap allà, et diu, el primer que s'ha de fer és el que ells diuen tropicalitzar l'empresa, i dius, què és esto? Me suena trópico, i diu, no, muy fàcil, és agafar la plana web en castellà i canviar 7 frases, però canviant aquestes 7 frases de lloc i especialment de com estan explicades, de cop i volta potser vas estar el 3 al 13% de consultes i peticions, visites no, perquè t'has encarregat d'aconseguir visites d'un país, en publicitat, en accions de màrqueting, etc. Però al final el més interessant d'aquest funnel és quantes d'aquestes persones es converteixen en contactes. I si mireu amb molt detall les vostres planes web, veureu que segurament hi ha visites de països estranys, però si mireu el percentatge de visites que es transformen en peticions de consulta d'Espanya, poden ser una cosa sana i normal, és entre el 3 i el 4%. Hi ha gent que té l'1% i té empreses de milers de milions de dòlars. Bé, no passa res. Vull dir, però al final 3 i 4%, un país que funciona de visites que acaben contactant-nos. Mirem les 150 visites al mes que rebem des de Bahrein o des de Mèxic, 0 han acabat contactant. Passem aquest procés de tropicalitzar-lo, per exemple, per Mèxic, pagant relativament poc a una consultora que s'encarregui de fer aquest estudi, i de cop i volta passem al 10% de gent que ens ha de contactar venint d'allà. I diem, però si no he fet res més que actualitzar la web. Aquests petits canvis són l'important. I això bàsicament és obrir-se al món. No vol dir començar de cop i volta a traduir la pàgina 17 idiomes, sinó en pensar de la llista de països en quins d'ells l'esforç serà més petit per adaptar el contingut del que ja tenim a ells. I de cop i volta començar a veure com
una de les empreses més sanes ha estat durant el número 1, per exemple, l'IBEX 35, que és Grifols, que és catalana, es pugui permetre la llicència, que ja ens agradaria molt dir no vull vendre mai més a Espanya. Si ells ens fan boicot, Grifols se'n va d'Espanya. Clar, hi ha molta gent que diu, ah, és un boig, què ha fet? Mirem la compta de resultats pública de Grifols i veiem que se tampoc els hi ve d'això. Vull dir, el president es pot permetre aquest acte de dir, perdó, a la merda i m'he cansat, bàsicament perquè està tan absolutament internacionalitzada que li és molt senzill dir, ja no m'interessa el mercat que durant els primers anys de l'empresa era el clau. Em direu, és una empresa multinacional, milers o centenars de milions d'euros de facturació, és normal tenir oficines a tots aquests països. Sí, però bàsicament per acabar en aquest punt, el primer pas és mirar què estem fent i com ho estem fent. A l'evitar les bromes del Mahoma a països on posen bombes per fer bromes del Mahoma i hi ha morts per fer bromes del Mahoma, doncs bàsicament fer-ho també a la plana web. Jo per posar un exemple de tot això, he estat durant els primers minuts després, bàsicament hi ha hagut molts més comentaris, jo estava mirant els primers minuts quan parlava el Marc, la gent que comentava aquesta sessió al Twitter. A mi m'he agafat dues contes, em sap greu, van ser les dues primeres. Una d'una empresa que es diu Plan B Online, no sé qui és el Twitter. Hola, Anna, està aquí segur, perquè bàsicament encara... I l'altra és el Luis Fernández Campo, que si no m'equivoco, aquest sí que té la foto. Doncs bé, perquè veieu exactament, les dues planes web, un d'una persona, un consultor, i l'altre d'una empresa, tenen una cosa en comú, que és la web de Plan B Online, aquí dalt, Facebook, Twitter, RSS per llegir-nos, la web de Luis Fernández, aquí ja és per flipar, Facebook, Twitter, Google Plus, LinkedIn, Pinterest, YouTube, Flickr, i ara quedarem a la meva... Ah, no, i l'email, ara quedarem a l'última icona. Doncs, casualment, les dues primeres persones que han posat a explicar la sessió cap a fora, a les planes web, a dalt a la dreta ben gran, hi ha els canals de comunicació en temps real amb aquestes persones i empreses. Aquest detall, senzillament, fa que hi ha molta gent que... acabi arribant. En 30 minuts és impossible de fer, i probablement ells ja ho faran, però hi ha eines que compten al Twitter, quanta gent em segueix de fora, i no, i em recomanen a quines hores tuitejar, a quines hores posar contingut a la xarxa social, a quines hores fer-ho. Si t'interessa arribar a Mèxic, posa-ho a les 8 del vespre. Direu, lògic, Pau, és evident, a les 9 del matí estan dormint. Però és que no és tan lògic, perquè de cop mirem el tipus de contingut que et recomana, sobre què has de parlar, tags de Mèxic que estan ara mateix fent-se servir perquè les incorporis al teu llenguatge. Hi ha eines que et mesuren tot això. I a l'altre extrem tenim el com ens comuniquem. M'ha anat molt bé perquè t'estava escoltant, Marc, jo puc fer dues coses ara, t'ho prometo, però m'ha servit per estar mirant exactament el com interactuem amb les xarxes. Hi ha dues maneres de fer-ho i les dues són bones, no n'hi ha una millor que l'altra, però casualment en aquests dos exemples eren representades les dues. La primera eren missatges diguem més puntuals i no han resumit el contingut, i l'altre eren els missatges més freqüents tenint en gran posar molt més contingut explicant-ho. En el món del software hi ha el release early, release often, que és no deixis que el competidor vingui i ho presenti, que tu quedis com la còpia, ves fent moltes petites coses per acabar ràpid, però també hi ha el no, release when it's not crap, és a dir, treu quan pari de ser una merda, quan bàsicament funcioni tot perfectament i fes una versió cada 6 o 7 mesos. Al final ens trobem de que l'efecte que acabem és hi ha una reciprocitat cap allà on volem anar de persones que ens troben a vegades per vies que ni tan sols podem explicar, a vegades per accions que hem fet per donar-nos a conèixer a altres països, que ens comencen a seguir i s'acaben interessant pel que estem fent. Hi ha exemples gegants que han sortit a la premsa, de cagades enormes al Twitter, però no hi ha milers d'exemples que a vegades ens expliquen de coses que no deixen de ser menys interessants. Qualsevol de les dues versions jo crec que funciona, a posar poc contingut però de molta qualitat, o bàsicament al posar bastant contingut on anem donant petites dosis d'informació i fem que la gent s'enganxi. A l'altre extrem tenim el Luis, que he calculat amb 37.003 tuits i fent exactament 4 anys, 9 mesos, 3 setmanes, 2 dies, 14 hores i 8 minuts, que està a Twitter, m'ha donat exactament una mitjana, descomptant 8 hores dormint, de 21 tuits al dia, el que provoca que aquest home publica un tuit cada 31 minuts des de fa 5 anys de la seva vida, cosa que ha provocat acció-reacció que tingui 8.000 seguidors a Twitter, perquè hi ha gent que li interessa el que diu. Cada 31 minuts, sense stop, incloent el dia de Nadal. És una manera.
mirem el Twitter de gent que publica una vegada a l'any i potser té els mateixos seguidors, perquè bàsicament esperen aquest tuit. Al final no hi ha una manera millor, l'important és estar-hi, i ensenyar-ho, perquè avui en dia, igual que fa 5 anys, quan algú entrava a una empresa i creia que li interessava, el primer que feia era ficar-la a favoritos, avui en dia els favoritos per la gran majoria de la gent ja ni existeixen. És una carpeta on hi ha 1.518 adreces que no mirarem mai, que deixem parar a leer más tarde, que no ho vam mirant. Sí o no? Aquesta senyora em dona la raó. M'alegro que em doni la raó. Doncs, en canvi, les xarxes socials les tenim permanentment amb nosaltres enganxades. I com que ha canviat la manera com utilitzem la tecnologia i al mig del metro podem descobrir una empresa amb el mòbil amb la qual acabarem fent negoci l'any que ve, això s'ha deslocalitzat i hem d'estar adaptats. I això canvia cada 6 mesos. Però en resum, i per no allargar-me més, si el que volem és internacionalitzar-nos sense sortir de casa per raons econòmiques, perquè no podem permetre'ns doncs, anar cap a fora i provar, o senzillament per, com a estratègia, el primer pas que hem de fer és adaptar-nos i començar a pensar en els països on anem. Començar a parlar i a publicar contingut a les hores de treball d'aquells països, de fer-ho amb temes rellevants. Jo quan escric un article de la crisi espanyola, l'últim que faig és publicar-lo a les 8 del vespre quan hi ha gent de Mèxic que està desperta. Bàsicament perquè no els interessa, perquè ells crisi, però què crisi? La crisi de la violència, del narcotràfic, però no em parles de la crisi europea, que és que m'importa un bledo. Jo em preocupo per les meves crisis que també en tinc a base del creixement. Doncs són petits detalls que ens hem de plantejar, que quan publiquem alguna cosa l'estem publicant a tot el món i no hi ha una duana per llegir-ho, i bàsicament realment veure com al cap d'un mes, dos mesos, amb eines com Google Analytics, que per mi és la millor eina que té Google, millor que Gmail, que és l'eina d'anàlisi, el mil·límetre de totes les persones que venen, quantes pàgines miren, d'on reboten, quina és la pàgina que més índex de rebot és, a dir, la que menys interessa, quina és la que menys, la que més interessa, etc. A començar a estudiar-ho, estudiar-ho per fer petits canvis, i donar-nos en compte com en un any podem haver aconseguit que el 30, el 40% de visites vinguin de fora, sense haver fet accions de màrqueting. I a partir d'aquí només es tracta de mantenir uns usuaris enganxats. En el nostre cas, i insisteixo per concloure, quan vam decidir anar a Amèrica Llatina, ho vam fer al revés. Abans de viatjar, ho vam fer d'aquesta manera, em refereixo. Abans de viatjar vam dir, volem anar a Amèrica Llatina. Vam obrir un canal, una part de la web dedicada a l'Àtam, vam estar explicant el que volíem fer, quin tipus de partners volíem, vam insistir, vam començar a publicar els canals de l'empresa, que no tenien accessions, el Twitter d'Ajos deu tenir probablement 2 o 3 mil seguidors, però bàsicament vam començar a insistir, a tuitejar cap a usuaris d'allà, cap a empreses que ens interessaven, i a més 4.136 seguidors, doncs vam insistir molt en una sèrie de països i vam aconseguir la primera setmana re, la segona setmana, sembla aquell que ho he dit, la segona setmana re, la tercera setmana vam començar que alguna empresa s'interessava, al cap de 3 mesos fèiem el primer viatge, avui ja n'hem fet 4, ara mateix el Carlos Durán, que és qui s'encarrega d'obrir els partners d'Amèrica Llatina, està en el 5è viatge, i amb 5 viatges hem signat 8 acords en diferents països de gent que està començant a vendre la tecnologia. Però no s'hauria fet cap viatge si no haguéssim tingut els acords preparats i fins i tot alguns casos signats. El viatge ha sigut per anar a veure els primers clients i no tant per donar-nos la mà i signar. Creiem que això funciona, també té els seus perills, evidentment és molt més perillós d'aquesta via, perquè has de trobar empreses que no coneixes, de les quals t'has de fiar i has de donar tota la teva tecnologia i només que una se'n vagi per on no està d'anar, que vol te posar a publicar a internet tota la teva propietat intel·lectual i poder-hi fer molt poc, perquè les lleis de propietat intel·lectual de molts països, per exemple l'Amèrica Llatina, són molt més toves que les d'Europa, però realment el canal ha permès obrir molts països i també, i el més important, descartar-ne alguns. Països que si haguéssim fet viatges hauríem dit aquests segurs que hi haurà diners i podrem anar, els hem descartat perquè hem vist que no hi havia interès, almenys des d'aquí. De tal manera que adaptar-nos a les xarxes socials, ja sigui com l'estratègia Plan B Online, molta qualitat, aprofitar al màxim els caràcters i tuits amb molta qualitat, o estratègia Luis Fernández Campo, que per donar-me la raó ha fet 8 tuits des que jo he començat a parlar, suposo que per donar-me la raó, però bàsicament que és mantenir actualitzat els teus seguidors amb una cosa que està passant on tu no hi ets, però jo sí que hi soc, us vaig a explicar el que està passant. Les dues estratègies són bones, l'objectiu és pensar quins pot estar llegint a cada moment, a cada hora, i adaptar el contingut a aquestes persones. Què és el que fan tots els polítics, realment? És pensar que tenen davant i donar un missatge a un altre. Doncs ser un bon polític a internet i en pocs mesos començar a veure el resultat. Manera de sortir, establir i vendre, manera de publicar a internet, moure's per internet i finalment fer el viatge i començar a vendre. La senyora Mora ens explicarà quina altra manera hi ha, que és la de Foment,
que forçat la web de Foment porta una hora caiguda i no he pogut posar l'exemple de Foment perquè està caiguda. No, us ho prometo, vull dir, Foment, diria que no em va, foment.com no va. Sí, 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 estic a internet, però la web de Foment, foment.com, no, està caiguda. Però no puc veure si té els enllaços de Twitter i tot, no? Però sí, oi? Caiguda. Vale. Doncs heu fet massa trànsit, tu tothom vés anar a la web de Foment per donar-se d'alta i mireu. Doncs, les dues maneres. Molt bé, les conclusions. Bueno, jo quasi diria que pregunteu, perquè segurament serà més... Si teniu alguna pregunta, clar. Pau, quina és l'eina que utilitzes per monitoritzar? Sí, el monitoritzar les xarxes socials. Jo, quines són les eines per monitoritzar? Repeteixo per la càmera, perquè entenc que els micròfons i tal deu ser important. Jo personalment n'utilitzava una fins fa poc, el problema és que és cara, que la fan ser una empresa de l'estat espanyol, que es té un nom anglès però la fan, són d'Àvila, o de, no recordo exactament d'on són, segur que no són d'Àvila, però bé, no són catalans, que es diu Social Bro. Bro, la coneixeu, que sí que era l'extremament coneguda que s'ha fet, no sé si ho sabíeu, que és una empresa espanyola i d'uns emprenedors que estan, jo crec, fent-se d'or. Potser després resulta que no, però la sensació que tinc és que sí. Doncs això el que fa és, t'agafa tots els seguidors a Twitter i a Facebook, en el cas que tinguis un perfil professional, te'ls analitza i cada 24 hores, una vegada al dia, et fa informes del best time to tweet, els millors moments per tuitejar, quins països et venen, els tags que estan de moda, que no vol dir el trending topic, sinó les coses que s'estan parlant pels principals perfils de gent que segueix, polítics, gent mediàtica, etc., a cada país on vols anar, poses alertes per països o per zones o per idiomes que parlin sobre el que tu fas, etc., et va fent informes a partir d'aquestes mètriques. És un cunyasso al principi per programar tot això, però és superfàcil de fer, és una interfície molt senzilla, molt carregada, però els passos són fàcils, però crees una sèrie de mètriques i va bé. I això ho combino, això és per xarxes socials, amb Google Analytics, que és una eina que pràcticament tothom fa servir les seves webs, però que poques persones, perquè moltes vegades tenim la sensació que és una cosa molt tècnica, s'han posat a mirar a fons. Google Analytics té una sèrie de possibilitats infinites i no són complicades, es fan des d'una interfície humana, no s'ha de programar res. Hi ha opcions per analitzar, per posar alertes, per fer campanyes sense pagar, és a dir, per fer campanyes internes i veure quines tenen èxit i quines no, fer proves i assaig i error en webs, és a dir, una cosa de tenir dues webs penjades simultànies, jo només tinc una web, però bàsicament, per exemple, li dic al meu servidor que una de cada 10 visites aleatòries, en lloc de carregar-li una web, li carregui la web que tinc pensada posar en el futur. I a Google Analytics li poso un flag, una bandera en aquesta pàgina perquè analitzi només el comportament que la gent té a la nova web, que és una de cada 10 visites aleatòria. Llavors, el Google Analytics té eines per comparar el rendiment de les dues i dir-me, en aquesta la gent s'ha quedat més segons de mitjana, però en canvi en aquesta tercera pàgina de la primera la gent guanyava, etc. T'acaba fent la feina de dir-te, això és interessant i això no, això treu i això accelera-ho i potencia-ho. Doncs combinar una eina potent, que n'hi ha de més i més potents, però són molt més cares, Google Analytics és gratis, amb una eina d'anàlisis que també n'hi ha de més barates i gratis, en aquest cas Social Bros són uns 40 euros al mes, si no m'equivoco, una cosa així, ens dona tota la informació. Ser capaços d'extreure-la, pair-la i analitzar-la, jo crec que està aquí el secret d'aconseguir arribar cap a fora. I això són ventes, és a dir, l'any que més ens vam internacionalitzar de cop va ser l'any que vam tenir un stand al Mobile World Congress i vam acabar fent el 50% de la facturació d'aquell any, quan facturàvem molt, molt poc, gràcies a estar al Mobile World Congress. Va estar bé. Però és que 3 anys més tard havíem fet molts més diners amb Twitter i Facebook i de més que no en aquell primer moment. Em comenten que el problema és del wifi, que la pàgina funciona de fons. Ah, ostres, val, em sap greu. Doncs des d'aquest wifi no. No, perquè el wifi que tenim connectat no permet accedir a pàgines nostres internes si no ho configurem abans. Això ens passa a nosaltres. A iOS és absurd perquè hi ha gent que s'ha de connectar a la wifi del veí. No tenim la contrasenya del wifi del veí, ara començo. A un altre wifi per accedir al nostre internet, al nostre intranet. I realment no és difícil de configurar i de més, però a casa de l'Herrero ningú fa a casa seva. Configureu els routers bé a les vostres empreses. Vale, cap pregunta més? Digues. Allà, al fons. Hola, tengo un comentario y después una pregunta. Primero, cuando veo actual local y piensa global, a veces pierdan letras y veo más bien actual loca y piensa loba.
¿vale? Pero mi pregunta más bien es, cuando quieres internacionalizarse, ¿cómo consigues crear un equipo en condiciones que pueden mantener y transmitir lo mismo que piensas para que puedas crear líderes en cada país? Porque una cosa es ir fuera y otra cosa es conseguir que transmiten el mismo mensaje. Esa es la pregunta. Abans que el Marc respongui, tota la raó, mea culpa, la veu de Foment funciona perfectament, des del mòbil s'ha de reconèixer. A veure, en el nostre cas, català va bé? Sí? En el nostre cas, el tema de que a l'altra banda del món la gent es posi la teva samarreta i tingui el mateix missatge que tu, la nostra manera de solucionar-ho era, per això deia abans, com buscar nòvia, no? Perquè estàs buscant un perfil molt, molt, molt específic, perquè és algú que realment sents que té la mateixa manera de comportar-te que tu, i això no és tan senzill de trobar. O sigui, estàs buscant un emprenedor a l'altra banda del món. Quan explicava abans els nostres processos d'internacionalització, n'he explicat un que vam tenir també, que vam tenir un country manager, o sigui, un model no de socis locals, que és el que hem fet, tenir un soci local que es posa a la samarreta i juga al mateix joc que jugues tu, sinó tenir un country manager, un tio molt bo, suposadament, que li pagàvem uns calés importants i que havia de desenvolupar el negoci en un país donat. I no es va funcionar. I no es va funcionar pel que dèiem abans, no? Hi ha coses que no paguen els diners. I una és que el diumenge al vespre algú estigui pendent de l'empresa. Aleshores, encara que li paguis molts calés. Per què? Perquè aquella empresa no és el seu fill, no és la seva creació. Per tant, si vols que algú senti i vibri com tu vibres pel teu projecte, has de fer que també sigui el seu projecte. Si no, no li pots demanar aquesta empatia amb el teu sentiment. I per això vam tirar per el model de socis locals. Que hi ha gent que potser no tindria, diguéssim, a priori, tants mèrits objectius, perquè potser no té un carreron, i potser no ha estat en moltes multinacionals, o el que sigui, no sé, no té un... No pensi que hauria de ser el perfil més adequat i potser el veus més batallero, però que al final resulta molt millor, perquè és el que tu que vols és algú que sigui capaç de fer el que has fet tu, que és agafar un ganivet i enmig de la selva doncs anar obrint camí. I això és més un tema d'actitud que no d'altres mèrits, és comportament això. Per tant, en el nostre cas ho hem resolt així. Tu, Pau, com ho heu fet? En el nostre cas hem tingut problemes, vull dir, hem patit el que comentaves, perquè és molt complicat transmetre, i més si no t'has vist abans el que vols transmetre. En el nostre cas, allò que fan els programadors de dir esto no és un bug, és una feature, esto no és un problema, esto ja està programat. Sí, ens ho hem portat una mica al nostre camp i hem dit, mira, no som capaços de transmetre el mateix missatge, sinó que el que vam fer és horitzontalitzar, paraula nova, més el missatge, és a dir, anem a crear una plataforma o vendre la tecnologia com una plataforma i fer que cada partner de cada país vengui la part que creu que més útil pot ser a les seves respectives zones i a les seves respectives empreses i clients. De tal manera que un partner de Mèxic ara mateix està venent iOS com una solució alternativa al Dropbox per grans empreses on les dades es queden a la gran empresa, i en canvi un partner de Colòmbia o un partner del Regne Unit estan venent iOS com una solució de Unified Workspace o escriptori alternatiu i de mobilitat, i ni mencionen l'altra cosa. Però ja ens va bé. El problema és que això no ho vam preveure, sinó que ens va explotar la cara i vam dir, ostres, anem a aprofitar que ja la gent ens diu no, però jo no vaig a vender con esto de que m'estava, esto es una mierda, esto no voy a vender nada, però en canvi tienes otra cosa que no t'havies dado cuenta que és perfecta. Vam deixar que cadascú escollís i vam fer pràcticament 10 o 12 dossiers amb cada funcionalitat i vam deixar que al final cada partner escollís quina era la millor manera d'arribar-hi. Hi haurà qui digui, això és fer el figo, traicionar-se a tu mateix. Sí, però en el nostre cas jo crec que una de les maneres és aconseguir que la tecnologia sigui vista com una plataforma i que cada país entengui el que fas com realment ho necessita i li convingui. L'objectiu és vendre llicències, no? Doncs fem-ho. Pau és un mercenari i ens proposa vendre de qualsevol manera. Figo, Pau, m'estic imaginant els tuits. No, però és veritat. Més preguntes? El micròfon.
Quin tipus d'accions, a part de tenir una web que pugui enganxar en un país estranger, recomanaries per aconseguir... Per donar-se a conèixer aquell país? Sí. Moltes vegades sembla mentida, però més enllà del que podria sonar lògic, que són les accions comercials, des de les més barates, llegeixis AdWords a Google, que és relativament barat, i té una efectivitat bastant alta per aconseguir visites de poca qualitat normalment, és a dir, la majoria se'n van, fins a coses més elaborades, anuncis al diari, donar-se a conèixer, contractar una persona, un comercial d'allà que ho faci, moltes vegades obviem el més fàcil i el que més gent arriba, que són els mitjans d'allà. I moltes vegades, senzillament, fer una nota de premsa, la empresa tal, que europea, cada vegada abans deies espanyola, i, ara Barcelona encara té millor efecte país, ara Catalunya els hi comença a sonar pel partit Barça-Madrid, on tothom va aixecar l'estada aquella gran, la senyora, però al final jo dic europea. Viene a instaurarse al distrito de Medellín, Colòmbia. Una nota de premsa amb aquest titular, els quatre diaris grans de Colòmbia explicant el que fas i dient que t'estàs instaurant allà perquè realment, i s'ha de fer amb humilitat, nosaltres ho hem dit, vull dir, els països on hem venut fins ara no volen canviar coses, no tenen cultura de canviar i a més estan en crisi. Hem vist que no porto anar molt gran a Amèrica Llatina i ho volem intentar. I ho hem fet amb aquesta humilitat de dir, creiem que la solució està aquí, vam fer aquesta nota de premsa, ningú ens coneix allà, i va sortir, potser vam enviar a 15 o 16 mitjans, i va sortir a 4, i un d'ells ens va fer una entrevista gran. I d'aquesta entrevista van venir tots els partners, per exemple, de Mèxic. És a dir, moltes vegades fem tant el que fem cada dia que hem oblidat l'efecte enamorador que té, perquè nosaltres segurament ens ha enamorat el que fem alguna vegada, que el podem anar a explicar. I en aquest cas, fer aquestes notes de premsa explicant el que fas com a innovació i el que pots millorar a les empreses d'aquell país i enviar als principals mitjans, en el pitjor dels casos no et faran cas, en el millor un publicarà un article i bàsicament la gent estem desenvolupant un sisè sentit, que és no mirar la publicitat, és a dir, que vam tenir davant una pàgina un diari i hi ha quatre anuncis i no els veiem quatre blocs negres, és com tenir un adblock pel navegador als ulls, no els veiem. La gent diu que ja no mira els anuncis d'AdSense, ho evitem, però llegim la notícia, doncs podríem intentar aconseguir que la notícia sigui sobre nosaltres. Sembla, potser sembla raro o difícil, però provar-ho no costa. Jo he vist empreses, doncs va, ho provaré, i de cop surten a mitja pàgina d'un diari de 150 pàgines, veiem a mitja pàgina els dediquen a aquesta empresa de Barcelona ve aquí a instal·lar-se i busca partners, i això per ells és una bona notícia, i per tu també. Evidentment que em dius una empresa que no innova en absolutament res, que senzillament hi ha 10 empreses més que ho fan i es vol internacionalitzar, ha de gastar diners, però és que en aquest cas o és una empresa mitjana o gran o no existeix, perquè una empresa avui que neixi amb la voluntat de ser exactament igual que moltes altres empreses sense donar cap cosa nova morirà, per lògica. Llavors les empreses que senzillament tenen competència al mercat es poden permetre campanyes de publicitat, les empreses noves que neixen és perquè innoven en alguna cosa, i aquesta cosa és la que segurament interessarà els mitjans d'allà. I a Mèxic, per exemple, al nostre cas, vam tenir morro i respecte, és a dir, vam enviar a tots els mitjans, jo vaig anar a Mèxic per un event i vaig veure que hi havia una espècie d'Anna Rosa seguint-te a Mèxic, que és una persona molt famosa, molt coneguda, es diu Marta de Baile, que té com 400.000 seguidors a Twitter, en un país amb molta més gent que aquí, però amb menys comptes de Twitter, és a dir, no és per número d'habitants, sinó per comptes de Twitter, doncs és una de les persones més seguides, està allà fent un programa des de l'event. Jo vaig anar a recular, vaig parlar amb el representant que estava allà, li vaig dir, mira, que he venit d'una empresa i tal, i em van acabar entrevistant durant 20 minuts, no sabia qui collons era, este joven que tiene una... Vamos, ven, un momento, cuéntanos. I va començar l'entrevista dient, viene de España, gilipollas. I clar, allà no vol dir res, ni gili, ni polles, ni polla. Llavors sona una paraula que quan et recorda Espanya diu, gilipollas, mierda, perquè allà no fan servir aquestes paraules, i va ser molt divertit, Pau, gilipollas, com estàs? Clar, clar. I jo vaig pensar, clar, és divertit, com si vaig, uei, verga, saps? Verga no, a mi no em diu res, però és molt violenta aquesta paraula, i clar, jo anava a dir, mala puta, muy bien, porra, però no ho vaig fer, vaig dir, clar, potser no entén la violència d'això. I jo vaig estar parlant 20 minuts, i va ser una experiència estranya, perquè en 20 minuts, és a dir, entre el minut 1 i el minut 20, vaig encendre el mòbil un altre cop, vaig treure el meu avió i connectar-me a la wifi, i el meu compte de Twitter personal, que no havia mencionat durant l'entrevista, hi havia 1.100 seguidors més i el d'Aios 500 més. I va ser un moment, i va ser senzillament dir-li, represento una empresa que estamos poniendo aquí, buscando partners, i li vaig dir, hemos visto que nuestro país se hunde y el vuestro va de puta madre, vamos a venir aquí a montarlo. Me interesa, ven.
és anar amb la veritat per davant. I la tercera pregunta va ser, què passa en Catalunya, què és esto de... I la sensació era, per cert, que estava absolutament avançat, deia que era abans del 25N, que el 25 os vais independizar. Si sona un poco más largo, senyora, però... Diu, no, però lo dijeron por la tele, i es veu que durant el partit del Barça-Madrid, el locutor de la tele nacional primera de Mèxic va dir que el 25 hi havia un referèndum i unes eleccions i que la gent cridava independència perquè guanyaria segur. I va ser la tercera pregunta. Vaig fer apologia de Catalunya d'una manera extrema, cosa que em va fer que no pugui vendre a Madrid durant... Tinc un any de veto oficial, però a Mèxic sí. Molt bé, si no teniu cap més pregunta, jo simplement ara us posarem un vídeo resum de totes aquestes 6 sessions que hem fet en el cicle Reinventa't. Agrair-vos a tots l'assistència, el suport i la il·lusió amb la que ens heu tuitejat, ens heu animat i ens heu enviat correus felicitant-nos per la iniciativa i esperem tornar-vos a veure l'any que ve. No marxeu, sisplau, deixeu-me posar el vídeo. I gràcies a tots per haver vingut. Ens agrada molt la idea de diàleg entre uns i altres, entre els emprenedors més joves i els no tan joves, perquè uns tenen l'energia, que són els joves, i els altres tenen l'experiència, uns tenen el poder potser perquè ja han tingut capacitat en els anys d'acumular un cert poder, i altres tenen les ganes de poder fer. I per tant, si fan tàndem, poden aconseguir doncs, avançar més ràpid. Estem a la casa gran dels empresaris, i en aquesta casa gran hem vingut els de la Masia a intentar reivindicar que en definitiva uns i altres els empresaris amb més experiència i els que no en tenen tanta al final tots plegats som el mateix i som empresaris. Les persones al final on posen l'atenció posen l'energia i l'energia és un bé escàs. Si l'energia la posem només amb la prima de risc, amb la crisi, amb els obstacles, el que fem és créixer tot el que rodeja aquests temes. Si en comptes de posar l'atenció i per tant la nostra energia en això, la posem en l'altre cantó, en el cantó optimista, realista, però el cantó de crear valor, de sumar, de ser generosos, de mirar la part positiva de les coses, al final, com diu un amic nostre que és emprenedor en sèrie, l'ampolla no és que estigui més plena, és que sempre està plena, perquè està plena, mig plena d'aigua i mig plena d'aire. Podem proporcionar l'experiència dels nostres associats, aquells empresaris que van començar sent petits però que ara són grans i que tenen un bagatge darrere que poden i volen transmetre, amb les ganes d'aprendre, amb aquesta il·lusió, amb aquest voler nodrir-se d'aquesta informació que tenen les noves iniciatives avui en dia. Moltes gràcies a tothom. Vull buscar l'entrevista, perquè ja se m'ha dit. Un gilipollas, com estamos? Dic, hola, la zorra. Potser no li vas contestar. No li vaig dir res, però... Vale.